Ens volen colar falses solucions climàtiques a la COP30. Per què t'ha de preocupar que a la COP30 s'impulsin encara més els mercats de carboni i els debt swap? T'ho expliquem amb l'exemple de Madagascar. Un debt swap, en teoria, és la cancel·lació de deute extern a canvi d'acció climàtica. A la pràctica, és una mesura de rentat de cara dels països del nord global que dicten la política climàtica dels països endeutats. És una pràctica similar a la dels mercats de carboni, que posen un preu a les emissions de CO2. Si pagues, pots contaminar. Spoiler, això no ha reduït les emissions. En resum, els debt swaps i els mercats de carboni serveixen als països del nord global per eludir la seva responsabilitat històrica en l'emergència climàtica i perpetuen l'espoli dels països del sud global. Mirem l'exemple de Madagascar. És la quarta illa més gran del món i ocupa el 5è lloc en l'índex de pobresa multidimensional del Banc Mundial. Des del 1989, les institucions de Madagascar han apostat pels debt swaps com a fórmula per alleugerir la situació econòmica i pal·liar els efectes del canvi climàtic. Quins resultats ha tingut això? Aquest setembre, milers de joves de la generació Z van sortir al carrer per reclamar condicions de vida digna en un país on només el 25% de població té accés a l'electricitat. És un dels països més afectats pel canvi climàtic, amb sequeres prolongades i ciclons cada cop més freqüents. A més, està altament endeutat. Té un deute públic extern de gairebé 6.000 milions de dòlars, el 60% del qual ha de retornar a institucions com el Fons Monetari Internacional i el Banc Mundial. A la vista està que els debt swaps no han resolt ni l'endeutament del país ni les conseqüències del canvi climàtic. Països com Madagascar pateixen directament les falses solucions impulsades des d'espais com la COP30, que està passant ara mateix al Brasil. Els debt swaps i els mercats de carboni són falses solucions i un altre exemple de greenwashing. El canvi de deute per acció climàtica no resol ni l'emergència climàtica ni el problema del sobreendeutament. Tampoc garanteix reparacions davant de les desigualtats històriques entre el nord i el sud global, creades per segles de violències. Per aconseguir una transició justa, les polítiques climàtiques han de reconèixer els deutes invisibles que tenim amb el sud global i, en particular, amb les dones. Necessitem actuar ja. No ens podem permetre més retardisme climàtic.